Vaig a cantar-vos ara una cançó de Fil i Cotó dedicada a aquestes personalitats mundials i internacionals que són els pilotaris, que després veureu ahir quan isquen per aquesta porta o per l'altra, o igual ixen de dalt del cel com en el misteri d'Elx, en una mangrana volant, penjats en uns cables de fil de pescara. Pels que no hàgiu vingut mai al Trinquet, dir-vos que els pilotaris són uns sex símbols, uns autèntics sex símbols valencians que mereixen tot el nostre respecte i consideració perquè pateixen molt en el dia a dia, ahir jugant-se la pell en els trinquets per 4 xavos, perquè guanyen 4 xavos, saps, els pobles. A vegades quasi han de pagar ells per vindre a jugar, saps, perquè els deixen ahir pegar 4 pilotades i passar el rato. Com que en homenatge a estos xics jóvens i pollos, si vos agrada veure xics jóvens i pollos bragats i suats i peluts, avui és el vostre dia. Festa plena en el trinquet sindicalista este. Pilotari de roig que va omplir de goig jugar a diari. Pilotari de blau que avui fas el blau de mal al contrari. Pilotari de verd qui no guanya perd per publicitari. Pilotari de blanc corxat en la sang per-t'ho demostrar-hi. Pilotaris de baqueta que fan 15 la llotxeta. Pilotaris de badana que l'embalen l'andana. Pilotaris proletaris que es guanyen els honoraris. Pilotaris milionaris ixen tots els telediaris. Pilotaris de la dreta que la trauen de maneta. Pilotaris de l'esquerra que la fan robar per terra.
Gràcies. Thank you very much. Fijeu-se en acabant en la partida, si no n'heu vist mai, fijeu-se però no vos fijeu molt. Observareu que alguns pilotaris porten propaganda en el cul, saps? Vos ho dic per si vos agrada mirar culs, perquè no caigueu en la trampa, saps? Perquè és una trampa, claro, és perquè tu, com tu saben que mirem el cul, perquè entonces veus la propaganda i dius, hòstia, comprar, no? És subliminal, dice.